Sota el lema Sumem valors, construïm futur, més de 1.700 persones es reuneixen els dies 24 i 25 de març a la tercera edició del Congrés del Tercer Sector Social de Catalunya. La inauguració ha comptat amb la presentació de l'anuari 2011 del Tercer Sector, que està disponible al web tercersector.cat. L'esdeveniment acull més de 240 ponents que debatran entorn als reptes del sector, que representa un 2,8% del PIB català. Àngels Guiteres, presidenta de la taula d'entitats. Social de referència per desenvolupar polítiques socials. Un congrés com el que estem inaugurant és un indicador de l'avenç organitzatiu del tercer sector i de la consciència de totes i cadascuna de les entitats que formem un moviment emergent i que va més, i de les potencialitats i les possibilitats de contribuir decisivament a la cohesió social del nostre país. Aquest tercer congrés, malgrat la situació de crisi que estem vivint, ha superat en quant a participació els que hem fet anteriorment, el 2007 i el 2009. El congrés té una forta presència a les xarxes socials. Si vols mantenir-te informat en tot moment, consulta xarxanet.org o segueix el hashtag 3congrés a Twitter.